Aquesta tercera edició de l'Unicos Pride, un festival que no només se consolida, sinó que també es mostra que té un futur molt esperançador. Fa 3 anys Roquetes va apostar per un festival únic al país, un festival LGTBI en el món rural, l'únic que es feia al país, com és de ser a capitals. L'Ajuntament vam apostar perquè vam creure que podia ser una cosa que... Bueno, era una cosa necessària i que podia ser una cosa que pogués tindre un futur, així s'ha demostrat.
Enguany hi ha hagut més gent que mai, la participació a la rua ha sigut espectacular i des d'aquí també vull donar les gràcies a Hoquei Produccions, que és qui organitza amb el suport de l'Ajuntament, no cal dir-ho, però que és qui està treballant cada dia per aquest festival siguisque. Se va començar a poc, s'ha anat creixent, l'entitat treballa molt per aconseguir recursos per a poder portar a segons qui de l'escenari i això suma. Des de l'Ajuntament fem el suport logístic, també econòmic, però són ells qui busquen els recursos per a fer un festival de primera divisió com és este. Bueno, la gent del poble respon, tothom té ganes de carrer este dia, la gent surt al carrer a vore la rua, participa d'aquests actes i bueno, creiem que el festival tant a Roquetes, sobretot a les Terres de l'Ebre, però també a País, era necessari i volem que siguis que molts anys de la ciutat.
Doncs molt contents de la resposta de nou d'aquesta tercera edició. Podem parlar d'una festa més que consolidada, un Unicorns Pride que arriba per quedar-se a Roquetes, apostant per un tipus de festival amb unes primeres hores molt obertes al públic familiar, amb una rua que cada any és més participativa, amb més entitats. Fa una estona donàvem els premis de les carrosses i les comparses i fa goig veure com entitats de tot el país, de tota Catalunya, s'han mobilitzat per vindre fins a la ciutat o la capital de l'orgull rural de Catalunya. També molt contentes de rebre el suport institucional que hem rebut de la Generalitat, de la Fundació La Caixa, que enguany han fet una aposta econòmica molt important, per això som on som i doncs, tenim aquest pati de l'escola vestit com el tenim vestit, i també podem tindre moltes professionals del món artístic avui a l'escenari, i també molt contentes del missatge que es dona amb aquest festival, els parlaments que han fet a l'Hort de Cruells amb el pregó especial de l'Alba, crec que ens aporten aquest valor afegit de que aquest espai serveixi més enllà d'un espai segur, un espai lliure, un espai on la gent pugui sentir-se còmoda de ser qui és, de també donar visibilitat a persones, a referents del col·lectiu, que fan falta a la gent que encara no ha sortit de l'armari o que necessita emmirallar-se amb algú. I el paper de l'Alba, per tant, ha sigut aquí molt important com a pregonera d'enguany i és una línia a seguir. Molt contentes d'aquesta consolidació i de l'èxit de participació també de tota la gent que ha vingut enguany al festival. Diria que han participat unes 8 carrosses i 2 comparses. Algunes d'aquestes carrosses també portaven comparsa. S'han repartit 4 premis, valorats amb més de 500 euros. I per tant considerem que... Bueno, crec que, a més, els premis han tocat de manera molt, molt justa i repartida a 4 entitats que algunes són de prop i algunes són doncs, de la resta de Catalunya. I les que toquen a Terres de l'Ebre ens agrada perquè sabem que contribuiran a desenvolupar el teixit associatiu de les entitats que reben aquest premi, el Patronat de Festes, l'Associació La Bassamar, la Campada Jove, una agència de model superjove que defensa precisament trencar amb els estereotips del cos per defensar que cadascú ha de ser com vulgui, que els tipus de coses també és un missatge a treballar i a tenir en compte en aquest tipus de festival i per tant molt significatiu tot plegat. Sí, és una de les principals novetats d'aquesta edició, ha hagut moltes sorpreses, entre les quals que al setembre comencem el petardeo, P-tardeo, que serà tardeo per tant, literalment una festa molt pensada per crear espais segurs, perquè la gent no tingui que marxar de les Terres de l'Ebre per gaudir de música, d'artistes del col·lectiu LGTBI i que ho tinguin tot a prop de casa.
Ah.